Gràcies per quedar-vos, perquè avui és com especialment emotiu, no? És l'última funció, a més, és un dia com molt especial. Us presento així en ordre, i és el Dani Lacasa, juntament amb la Raquel Cors, han fet la dramatúrgia d'això que heu vist avui, que ha dirigit la Raquel, i aquí, a la meva esquerra, les heu vistes ara fa 2 minuts, aquí a l'escenari, tenim a la Eva, et dic Eva Liberten, et Mínia, com et dic? Eva Liberten. Aquí, en aquest escenari, Eva Liberten, i la Mireia Tejero, que l'heu vist amb el saxo, i que les heu vist fugir en aquesta escena última magistral. A mi m'agrada molt sempre el moment que fugiu. Després en parlarem. Que fugiu o que aneu cap a la llibertat, no és una fugida. Escolteu, avui és l'última funció, com dèiem, per tant, l'heu viscut especialment intensa? Mira, espera, anem a fer una cosa. Aquests són els vostres micros. Hola, hola. Només hi ha un micro que passi, sí, no? N'hi ha un pel públic, d'acord. Doncs espera, abans de parlar, em dirigeixo al públic també, molt important, aquest col·loqui que ara farem i que la idea és compartir amb vosaltres, els protagonistes de veritat sou bàsicament també vosaltres, és a dir, comentaris, idees, suggerències. Jo em puc la mascareta, va, d'acord, molt millor. Molt millor perquè em podíeu ofegar directament, me la poso penjada. La idea és això, aquí hi ha un micròfon que circularà, per tant, als últims minuts jo us donaré la paraula i si en qualsevol moment algú vol intervenir, vol dir el que sigui, vol qüestionar una cosa o vol replantejar-la o repreguntar, el micròfon és vostre i els protagonistes sou bàsicament vosaltres. Però vaja, que aquí com a protagonistes tenim les dones que han ocupat l'escenari, qui s'ha encarregat de donar forma a tot plegat. Com heu viscut aquesta última funció? Especialment emotiva o què? Wow, sí. Sí, ¿eh? Bueno, ha ido sucediendo de una forma, cada día es diferente, ¿no? Pero pues ya desde que inicias hay algo que se está naciendo y muriendo, ¿no? Me pasó el primer día o el segundo también. Y hoy, pues, es que no te lo planteas, pero empiezan a pasar cosas, porque siempre hay una emoción circulando, ¿no? Esto de ser actriz es raro, porque parece que cada día estás como en algo que se parece a algo, ¿no? Pero luego resulta que hay unas emociones que no se parecen a nada y que viajan por ti. Entonces, pues, brota sin querer, ¿no? Esta emoción empieza a sucederte y entonces inicia la acción y empiezan a llegar como todas esas imágenes, como toda esa intensidad y a partir de cierto momento todo empuja y pues cuando salimos de frente y os vimos ahí de frente, tomé conciencia de que sí era un último día de este ciclo, de esta etapa, y ha sido muy intenso porque ya te digo, pues es como algo que no manejas, es algo que te sucede. Ara parlarem d'aquestes emocions perquè, sens dubte, és un espectacle ple d'emocions i ple de veritats, però estaria bé potser començar pel començament i parlar de com va començar el projecte. De fet, a l'inici s'apunta, no?, aquesta mena de recerca, et busca, et troba, el mail que no arriba, però com us interesseu per aquesta figura? Per què l'Eva, de cop i volta, la veieu com a material dramaturgitzable, per dir-ho així, i com arribeu a interessar-vos per la figura, abans de contactar-hi fins i tot. Quina espurna hi ha d'entrada? Clar, com a espurna, és curiós, nosaltres venim del món del cinema, de la imatge, i d'aquí una mica, jo venia d'un projecte anterior que parlava més de la memòria familiar i una mica en el procés d'aquell projecte em va començar a néixer com interrogants sobre la imatge eròtica i una mica què es plantejava en aquest tipus d'imatges, però una mica així en abstracte. I a partir d'aquí a mi m'interessa molt el lligam que té la biografia individual amb la història, col·lectiva i compartida, i sí que vaig començar a fer més recerca del moment de la transició, que em semblava com un moment especialment per la nostra història del cinema, on hi havia hagut tot aquest esclat del destape, i vaig començar a investigar. I d'allà vaig començar a conèixer les actrius de l'època i em va arribar el seu nom. I aquí començo la recerca també més en concret d'ella, que és una mica on agafem en l'espectacle, que hi ha aquest mail, on jo la intento buscar, que realment no va ser un mail, era una trucada, però on realment a mi em deien, és que no sé si està viva. És una mica la sensació que havia desaparegut, d'alguna manera.
I finalment, després de molts contactes que resumiré, i d'unes casualitats de la vida, perquè ella estava vivint a Mèxic i estava allà fent la seva vida, i quan vaig descobrir això també vaig pensar, bueno, doncs ens n'haurem d'oblidar. Però va resultar que la seva filla es casava i ella va venir per uns dies a Barcelona i una de les persones que jo havia parlat em va dir, ostres, està aquí, espera que te la passo per telèfon. I allà ens vam sentir les veus, va ser com emocionant, i el següent va ser veure'ns en un bar a Barcelona, que també va ser com un moment molt emocionant de trobada. Clar, entenc, Eva, que hi ha un moment en què tu dius, ostres, m'estan proposant, tornar al passat, parlar de mi i parlar des d'una intensitat. Tenies clar que no ho volies fer amb qualsevol. Suposo que també depenia molt de com, qui i des d'on es feia, ¿no? Bueno, fue una sorpresa. O sea, primero que ella lo cuenta así, pero yo mi memoria, la que yo tengo, aquest contrast de punts de vista. es que yo llego al bar igual de emocionada que ella, eso sí es cierto. Y en Madrid me dicen que hay una directora que está buscando una actriz para hacer algo que va muy bien conmigo. Nunca me dicen que soy yo. Y ahí nos presentan por teléfono. Esa es la misma clave. Pero después la siguiente clave es que ya quedamos y cuando quedamos... yo había pensado siempre, si volviera a abrir la puerta de Valibertén, tiene que ser con alguien que lo haga de una forma diferente, de una forma como un diamante, ¿no? Como algo muy cuidado, que esté cerca, que sea de hoy también, ¿no? O sea, tenía mis cosas ahí como internas que le pedía a ese proceso, ¿no? Y nos sentamos, pedimos, y cuando ella empezó a hablar, pues una mujer de 60 años... que haya hecho esto y esto, y yo me iba poniendo como ojos de plato porque yo decía, pues si es que esta soy yo. Soc jo, no? Soc jo. Me estaba definiendo perfectamente, ¿no? Evidentemente eso quiere decir que es que yo no me había enterado de que ella de alguna manera sí estaba conectada con mi personaje y con toda la información que hay ahí detrás. Por lo tanto, pues la conversación siguió bastante rato así. Y en un punto pues ya se desarrolló hacia el plan que ella tenía, donde lo pensaba presentar, que una de las ideas era para el Lliura, que en fin, todo lo demás, ¿no? Pero mi memoria muy clara, que el otro día aún me lo discutía Raquel, es que yo no sabía que ella estaba buscándome a mí, sino que ella buscaba una actriz. Y que esa actriz, cuando ella hablaba, era yo. Eso fue lo simpàtic per a mi, no? Clar, llavors ara entra un moment, aprofitant que us tinc a tots quatre, m'agradaria que xerréssiu tots, per tant, Dani, tot teu. Hi ha un moment en què us centreu en la dramatúrgia, és a dir, que hi ha una història, hi ha un passat, hi ha una època, hi ha una transició, hi ha una estrella del softcore d'un cinema molt determinat, d'una època molt determinada, i l'heu de portar al teatre, per tant, als escenaris, per tant, amb una dramatúrgia molt determinada, jugant amb imatges visuals, amb fotografies. Com us ho plantegeu? D'on partiu? Cap a on aneu? Ho teniu clar? És molt work in progress quan us comenceu a treballar junts? Com va això? M'alegro que m'hagis fet aquesta pregunta. Partim de diversos elements. Nosaltres tenim tots dos una manera de treballar que parteix molt d'això de pensar en imatges. D'alguna manera ja pensem literalment en les imatges que es poden projectar, les imatges que poden haver en escena i en quin pot ser el treball amb ella. Però el moment en el que comencem realment el treball d'escriptura parteix de grans converses amb la Eva, converses presencials, converses telemàtiques. Abans de tot això ja fèiem connexions Mèxic-Barcelona. I a través una mica de totes les inquietuds que nosaltres ens veien, fer-li una sèrie de preguntes a la Eva, ja no només sobre el seu recorregut biogràfic, sinó també sobre la seva particular manera d'entendre algun que ella ha treballat molt i en sap molt, que és bàsicament posar el seu cos i treballar amb el seu cos com una manera o com una via, com una porta també d'alliberació i ser objecte, i quan ella ha volgut i ha pogut, i sabem molt bé què és això de ser objecte o subjecte de la mirada, no? I del desig. Anem treballant una miqueta sobre tot això i a través d'això anem esculpint cada un d'aquests textos i anem veient realment i anem trobant una miqueta què és el
que se'ns queda fora i el que se'ns queda dins, alguna del que també parla molt l'obra, no? Però bàsicament nosaltres teníem uns eixos que ens interessaven molt, que eren desig a una edat, era la mirada i la història occidental sobre la mirada i molt concretament sobre el cos nu d'una dona. I a través d'això la cosa va evolucionant molt paulatinament fins que arriba a la sala d'assaig i treballem i acabem d'escriure-ho tots plegats. Estan aquí també part important de l'equip, la Lola, el Pau i la Carlota. I perdó, i que en qualsevol moment també, si es vol preguntar coses de so, d'espai, de llum, els hi podem passar el micro i és superinteressant també escoltar-los al seu procés. Doncs en aquesta línia, i ja que parlàveu de so, una mica també per donar la paraula a tots els aquí presents, Mireia, t'ha tocat, quan entres tu en el procés i com es planteja aquest acompanyament d'un element tan sensual com és un saxo en aquesta història? Bueno, també va passar en un bar. La vida passa en un bar i ens els tanquen amb una cerveseta. Fatal. La Raquel em truca, li havia donat al meu mòbil el contacte a l'Anna Rovira, que ha fet les llums. Es veu que ella buscava un vent i l'Anna Rovira va dir: «Hombre, yo lo tengo. Yo ya tengo la persona». I llavors em truca i m'explica així com jo no... Bueno, m'explica que està, que vol fer un projecte, llavors jo el primer que vaig dir que jo, estàs alçades del partit, m'ho he de passar bé, si no, no ho faig. Li vaig dir, no et dic res, fem una improvisació amb la susodicha, amb la Eva, la vull conèixer. I llavors depèn del que passi. I sí, va dir, vale, doncs vaig venir un dia, vaig aparèixer amb el saxo, i ella va dir, vale, imagineu-vos no sé què. I, claro, va ser bastant impressionant perquè ens vam entendre superbé, vam començar a fer ella, posar-me una cama per aquí sobre, jo, és que al principi era molt performàntico i ochentero. I llavors ella em posava aquí, m'escanyava amb les cames, jo li feia així, després em tirava un guà, ella va començar a proposar coses i va ser un dia bastant... Vaig sortir i vaig dir sí. I llavors van ser 3 o 4... Bueno, els processos van ser 3 o 4 dies, bueno, ara ja no ho vaig a seguir. 3 o 4 dies de molta aventura performàtica. I després va venir el Covid, que fa reflexionar molt, es veu. Llavors apareix la Raquel a l'octubre amb una cosa totalment diferent. I jo, però on està la performance? ¿Dónde està el cachondeo? I llavors, a partir d'aquí, comencem a treballar des d'un altre lloc, des de més la contenció, claro, jo queixant-me, no? Però bueno, la música ha de ser tal, ha de ser més forta. I llavors allà, tot es comença així i tal. És a dir, fem un procés d'aquests que comença des de poc a poc, la contenció, i es va construint d'una altra manera, però també la veritat és que molt xulo, perquè ha hagut molt bon feeling amb tothom, i això és molt important per sobreviure en aquesta... Jo, aquest procés de treball i aquesta mena de canvis, entenc que va haver-hi molts canvis en la concepció de tot plegat. Bueno, o sigui, ja estava plantejat... Clar, això és un espectacle de creació i en realitat hem tingut 9 setmanes, que no és gaire per fer-ho tot, i aleshores el que a mi se'm va ocórrer era poder-ho dividir i fer pauses entremig per poder realment repensar coses i treure el màxim profit d'aquest temps que teníem. Llavors vam fer 2 períodes d'assaig, que és aquest que no és tan diferent del que... O sigui, s'ha creat un mite de... És diferent, ara li passarem el micro a l'Eva i que l'Eva parli. O sigui, hi havia uns paràmetres molt similars, però sí que és veritat que hi havia alguna cosa com més agafat al passat, per dir-ho així, de llenguatge, del que posàvem a escena, i en aquesta pausa, que va ser més gran del que ens esperàvem, del tercer període, que és quan ve la Covid, realment jo crec que ens va servir molt també a nivell dramatúrgic per aposentar coses, donar-li més capes, acabar de donar-li cos a tot plegat. I aquí sí que vam anar intentant entendre el llenguatge que necessitàvem per anar viatjant per aquest paisatge que s'estava proposant, que realment hi ha moltes imatges que es veuen, però hi ha encara més imatges que no es veuen. I tenir aquest espai de poder anar generant aquestes imatges en l'espectador és el que una mica ens va anar portant a trobar una mica aquest llenguatge escènic. Clar, abans comentava el Dani, aquesta mena de
el tema del desig, de la mirada, no? De la mirada de l'altre. Suposo que també, Eva, hi ha tota una reflexió que tu et fas mirant cap al passat i que te la fas des d'aquest present, que igual potser no t'havies fet, és a dir, igual no sé si havies elaborat el discurs o era una cosa que tu tenies com molt a dins que mai no havies estructurat, com va això? Bueno, sí, porque soy muy meditativa, soy reflexiva y soy autorreflexiva. Pero evidentemente pues he necesitado al Dani, a la Raquel y a la Mireia para hacer esta mirada desde un escenario, y el llibre maravilloso, ¿no? Vale, voy a aclarar así la diferencia entre cómo lo dice Raquel y cómo A ver, lo anem dice así, ella, anem ¿no? a Sí, estructurar realmente, y a mí me encanta porque nos dio la oportunidad. En aquel momento tomamos los fractales de lo que era más la performance y disfrutamos mucho y gozamos mucho porque realmente lo pusimos en los 80, 90, que era una etapa performística muy, muy clara, muy fuerte, con un carácter muy intenso. Y entonces pues trabajamos mucho desde ese lado. Siempre, nunca hemos perdido el hilo, ¿vale? Porque yo ofrecí, desde que nos dijimos sí, creamos este matrimonio, ofrecí todo mi material. O sea, ellos podían hacer y tomar las direcciones que quisieran porque les di mis maletas, todas mis fotos y vídeos, y lo puse en sus manos porque por eso yo quería que alguien me dirigiera. De alguna manera es muy claro la confianza que cuando nos miramos yo puse en ellos. O sea, que lo tomaran por donde tomaran ese camino, yo estaba ya predispuesta y después muy entregada a ver ellos qué querían, ella qué quería, cómo lo quería, y yo iba a ir a trabajar como ella lo quería. Por eso cuando regresó, con la grandísima otra diferencia, que no es que perdió el hilo, sino que entramos en lo íntimo, en esa otra mirada, en lo contenido. Me dio mucha fuerza pensar que ya no solo hablábamos de Eva Libertén, sino que hablábamos de todas las mujeres. Entonces, sí estamos contando un fractalito de Eva Libertén que tiene 700 yoes, desde el más egótico al más destruido, ¿no? Sino hubo un momento en que entendí lo que queríamos hacer juntos, que era, sí, Eva Libertén es la línea que conduce una historia, pero esa historia contiene a todas las mujeres del mundo, de todos los niveles sociales, de todas las que han sido ninguneadas, que han sido maltratadas en el trabajo, que se les ha exigido, que se les malpaga, que tienen parejas que son destructivas, que tienen patrones en los que se pueden quedar atrapadas, como ser madre y creerte que eso es lo mejor del mundo, o ser abuela, en fin. Creo que el hilo que al final hemos construido con una, es una, que una somos todas nosotras. Entonces, ese una al que hemos llegado ahora es un conceptual que me agrada muchísimo y que me emociona muchísimo porque ya no soy yo, ya no es solo la historia de Eva Libertén, sino que Eva Libertén se pone de nuevo al servicio de las mujeres. Y esa es la diferencia que yo creo que ha merecido la pena del cambio. La otra era más Eva Libertén, el mito, la performance, el feeling, el jugar. Bueno, la chica de serie B, ya veremos qué hacemos con eso, ¿no? Pero de momento la idea de llegar a la mujer y que fuera el soporte para dar voz a muchas mujeres, eso me ha interesado muchísimo. És allò que diuen, no? Allò personal és polític, en el fons aquí queda com molt ben reflectit, però també és veritat que això que apuntava molt, tot i que tu ets totes, per entendre'ns, Eva, hi ha una cosa que té a veure amb la teva intimitat, amb un despullar-se emocional, que no sé si és encara més difícil que un despullar-se físic. Bueno, es que yo siempre he dicho esto, entre Raquel y yo, hay esa complicidad, ¿no? Desnuda, vestida, desnuda. O sea, ¿qué es estar vestida y qué es estar desnuda? Yo hay veces que voy desnuda, completamente desnuda, caminando en cualquier escenario de vida y me siento muy vestida, y hay momentos en los que estoy frente a alguien mirándole a los ojos y me siento muy desnuda. Entonces, realmente creo que lo que sí hemos conseguido en una es esa desnudez del alma, ¿no? El poder llegar a que lo que estaba, cada día ha sucedido algo diferente, o sea, insisto, ¿no? O sea, yo sentía que de un momento algo me atrapaba de un lado y era mi alma viajando, ¿no? O sea, incluso interrupciones, incluso el perder el hilo, porque el hilo me estaba llevando a un lugar nuevo de lo que estaba ahí contando, ¿no? Clar, de fet, estan sortint coses molt interessants i insisteixo, hi ha un micròfon per aquí i vosaltres sou protagonistes. Si hi ha algú que vol dir una cosa, ho dic perquè d'aquí a un quart d'hora haurem d'anar plegant perquè això passa el temps volant i llavors no tindreu la gran oportunitat, que aquí la gràcia és preguntar, comentar o veure el que us ha generat dubtes, el que no teniu clar. Per exemple, a veure, hi ha algú per aquí, que són poquets, ben avinguts, no sigueu tímids, que a última hora us sabrà greu. Mira, aquí hi ha una pregunta, després jo continuo, que en tinc moltes més, però endavant. Hi ha impugnació,
Crítica constructiva sempre, sisplau, Dani. Puc parlar, sí, cap problema. Me l'aguantes tu? Vale. Ok. No era sobre el tema de la veu, que ja s'apunta al principi, tot el tema del doblatge i com després m'ha semblat entendre que moltes de les veus en off no eren la seva, no? Llavors, si poguéssiu desenvolupar una mica sobre aquest tema, com ha anat aquest procés, perquè m'ha semblat interessant sobre quina és la meva veu i el vincle amb la identitat i el discurs i tal. No és una pregunta, però... Clar, aquí, diguéssim, partim d'alguna que és totalment prosaic, que és que realment en aquella època les pel·lícules que feia Eva Liberten, el so no era directe i normalment no es doblava a si mateixa, i aquest joc una mica ens va permetre anar a altres veus amb aquest pretext. I sí que darrere dels temes que parlava abans el Dani, de la mirada, també hi havia un tema molt important que és el de la identitat, aquesta identitat que es construeix a través de la imatge i que d'alguna manera ella es busca contínuament i d'alguna manera també fuig d'aquella imatge buscant-ne una altra. Quan la clausura, tot aquest canvi i esos 700 yoes també estava en la construcció de tot això. Però especialment ens interessava poder fer aquest lligam que dèiem entre lo individual i lo col·lectiu. O sigui, de fet, hi ha un moment de l'obra que crec que sí que tu entens més que allò de sobte poden ser altres experiències que poden reflexar-se amb la de l'Eva des d'altres veus, i fins i tot hi ha moments que pots pensar que són edats diferents de l'Eva i altres estats, perquè sí que això vam treballar que fossin gent que no eren necessàriament actrius, sinó que estaven properes per mons artístics o el que fos a la vida i a l'experiència de l'Eva, però que tenen timbres i edats diferents. I això era una aposta perquè, clar, a nivell de dispositiu, fer quallar tot això tiene su enjundia, introduir-ho bé i tot plegat, però al mateix temps em semblava molt ric que realment poguessis fer aquest viatge, d'escoltar fragments d'una primera persona, perquè al final el relat està construït des d'una primera persona molt clàssica, per així dir-ho, i d'alguna manera anar-la des de dins multiplicant, diversificant i fent-la expandint d'alguna manera. No sé si vols completar. A tu t'ha funcionat? I especialment a partir d'algun moment en concret ha començat a funcionar més? No, bueno, és molt guai el moment del saxo, que la veu arribi a ser l'instrument. És superinteressant. No sé, m'ha semblat Va haver-hi potser una etapa en què això era un pèl més agosarat a nivell de dispositiu, perquè per mi hi ha alguna que també reverbera en el treball de les imatges amb les veus, que és aquest treball i aquesta insistència que s'articula sobre juxtaposició, superposició i fragmentació de cada un dels elements, de les veus, de les 1000 Eves. És bastant recurrent la pregunta de molta gent, però totes aquestes que apareixen allà són ella? Perquè realment inclús a nosaltres, en algun cas, quan l'Eva ens entrega aquest bagul de tot el seu, és on ens esclata una mica el cap i veiem que aquí, a part que cada una de moltes d'aquestes fotografies tenen una història, totes juntes realment poden arribar a articular en si soles ja aquest potencial de col·lectivització que hi ha la voluntat que hi sigui en el relat. Després hi ha moltes imatges que, desgraciadament, particularment jo tinc un parell i una molt concretament al cap que no estan i podrien estar perfectament i no apareixen i són precioses i per mi són... Hi ha una d'elles que per mi, sempre l'he dit, la Eva evanescente, i que és sempre... Però, bueno, crec que és el que conté el fet al final d'aquest text que per mi és molt nuclear de l'obra. Quan l'Eva agafa l'altaveu i viatja amb l'altaveu, hi ha un text que parla d'aquellò que el que no es veu, que potser això és l'important, però si realment una imatge que no es veu existeix.
I després explica tot això dels prehistòrics, no? Que l'important potser era que la imatge existís, no que es veiés. Perdó, no sé si just... No, acaba de complementar i jo no preguntava nada. No, és que anava a passar-li al Pau, perquè en tot el treball de veus... Justament ha sigut com superimportant també tot el treball d'equalització de les veus, de com aquestes veus s'especialitzen, o sigui, es posen a l'espai, vamos, no? I com surten, perquè sí que hi ha tot un treball amb això, no? I, bueno, aquí el Superpau, no sé si vols... Ha quedat explicat, crec. Si el Pau no vol afegir res més, tirem. Hi ha una altra pregunta aquí demanada a primera fila. ¿Cómo va a surgir, de quién fue idea y cómo surgió exactamente el hecho de poner el deseo femenino como sobre la mesa? ¿Dónde queda lo que yo quiero y cómo lo quiero? Si fue idea de ella o de todos. O sea, el deseo femenino, ¿no? Entiendo. ¿Quién lo puso sobre la mesa? ¿Más por tu parte, por nuestra parte? ¿De quién... Sí, ¿Cómo tomasteis la decisión de poner el deseo femenino sobre la mesa y como que todo girase un poco en torno a esto? Si fue idea más de alguien o cómo surgió un poco. Claro, bueno, un poco por lo que hemos explicado, ¿no? De tozudería y de ir siguiendo la pista fue un poco, ¿no? El impulso más mío. Pero creo que también, o sea, yo en realidad también iba con mucha cosa de esto, ¿no? En relación a la imagen, lo que vemos, ¿no? Nuestra mirada, qué carga, qué prejuicios, qué estereotipos, ¿no? Pero yo realmente no tenía ni idea de la historia de Eva. O sea, yo en realidad también, de alguna forma, fui a llamar a la puerta de Eva Libertén, por así decirlo, y fui descubriendo a Herminia, ¿no? De alguna forma. Y en ese proceso yo creo que sí... es súper, o sea, ¿no? Todo lo que va saliendo y todo lo que va emergiendo temáticamente en ese relato, en esa historia, en esa forma de enfocar el deseo y la sexualidad incluso, ¿no? Ahora, ¿no? Que eso también era algo que nos pensábamos, qué guay también tener a dos tipas de más de 60 años hablando de la imagen erótica, de sexualidad, de cómo están sus cuerpos y de cómo se sienten ellas, ¿no? Con eso. Pero fue muy compartido, creo, realmente, en ese sentido. Eva. Sexualidad, ¿vale? Bueno, sí es verdad que lo que hacemos es apoyar el culto femenino, pero yo siempre digo que yo no soy femenina, que soy andrógina. Entonces, de alguna forma, también todo lo que ha ido pasando en mi vida, en mi androginia, en mi querer, que nada se defina por mi sexo ni por mi sexualidad. Y preguntabas por el deseo es universal, el deseo es algo que ha sido maltratado, sigue siendo maltratado porque tiene mucho poder. Entonces, de alguna forma, cuando Raquel ya quiere resignificar muy bien vamos a hacerlo conceptual y todas estas mujeres representadas por Eva Libertén a través de tu historia, lo entiendo muy bien porque para mí lo importante es esa universalidad de la sexualidad. Es decir, el deseo del otro y mi propio deseo, que deje de ser manipulado, que sea algo realmente que de pronto podamos descubrir que la sexualidad es sagrada, libre y que está todavía por desvelar, que hay mucho por desvelar. Entonces, todo mi trayecto, toda mi vida ha sido eso, querer desvelar y querer romper las cadenas que encarcelan al ser humano a través de la sexualidad por los diferentes estratos sociales. ¿Sí? Entonces, de esta manera es como yo, como andrógina, porque me reconozco como andrógina, hombre, mujer, femenina, masculina completa, levanto la voz por todos los géneros para poder elegir realmente lo que se te dé la gana, vivir a través de tu sexualidad. Y esta ha sido siempre mi llamada de atención, pero evidentemente, a través de lo que podéis ver en las revistas de esa época, todo eso no se hablaba. Claro. A mí me crearon un personaje que si tú lees las revistas de Papillón, de Lip, de Fotogramas, cambiaban mis palabras. Entonces es una forma también ahora, que es cuando se cargaron a Eva Libertén, en realidad se le iban cargando cada vez que publicaban algo que yo no había dicho. O sea, sí usaban mi imagen, sí usaban todo lo que yo quería contar a nivel artístico, pero lo que yo decía en realidad eran palabras de otros, ¿sí?
Entonces, bueno, esto también me aprovecho para decirlo porque es importante. Es Això és- decir, això és molt nuestra curiós, sí, sexualidad siempre ha sido manipulada. Entonces, yo queriendo ser libre, en realidad estaba siendo manipulada a través de mi libertad, ¿verdad? Un poquito, pues eso ya va siendo hora de que acabemos con ello, ¿no? Porque la sexualidad no define a tu humanidad, pero sí te define a ti como individuo. Entonces, como individuo tienes derecho a elegir lo que se te dé la gana. Bueno, esa es mi versión y ahí lo dejo. Clar, i a l'espectacle també hi ha una gran paradoxa, no? Quan tu dius, no, jo tenia 17 anys, era una transició, sortíem d'un món fosc i per mi era una mica de reivindicació del cos de la dona, de disfrutar-lo, d'exposar-lo i sense vergonya, però clar, hi ha la paradoxa que alhora la indústria d'aquell moment, i segurament la d'ara encara, però era absolutament masclista, absolutament patriarcal i la mirada era una mirada només de desig cap al cos d'una dona des d'una mirada d'home. Per tant, clar, és com, no sé si era una lliberació i una llosa al mateix temps, no? Insultador, en muchos casos, o sea, incluso hoy en día, ¿no? Porque pues a mí me interesa mucho el transgénero, me interesa mucho muchos temas que aún se están tocando y que se está hiriendo mucho al ser humano, ¿no? Entonces yo ya fui herida en aquel momento. De hecho, yo cuando me afeito la cabeza es buscando ese transgénero en mí, es decir, no me mires por mi pelo, no me mires por mi culo, o sea, yo me expongo a nivel sexual como arte, no como lo que tú me vas a decir que yo tengo que ser, ¿no? Entonces sigo con este pensamiento sentir, hacer, ¿no? Es decir, yo valoro por encima de todo el ser. Y el ser no tiene género, no tiene sexo, pero la sexualidad sí, y donde hemos sido heridos gravemente es en la sexualidad, en cómo ponen siempre encima de ti una losa tremenda a la hora de que tú vayas a decir, oye, que yo pienso diferente, oye, que yo... No, entonces van y te cortan la cabeza. Entonces, bueno, me parece también muy valioso ahora mismo eso para la mujer hombre, o sea, para los hombres también es muy importante. Para el hombre es muy importante que puedan también resignificar su femenino masculino, es decir, da igual qué sexo tienes o qué haces con tu físico transgénero, por ejemplo. Yo aplaudo. Si tú no te sientes con lo que has nacido en esta vida, haz lo que se te dé la gana. ¿Cómo usted tiene derecho a decir que yo soy? Esta siempre es Eva Libertén. Tú no tienes derecho a decir quién yo soy. Libertén significa eso. Clar, i aquest discurs fa 30 anys era... No, era más cómodo que ahora, pero lo que pasa es que luego lo manipularon y luego no lo levantaron. Claro, no se reflejaba, claro. Pero el discurso es el mismo. Por eso ahora que tengo el poder del micro, lo vuelvo a resignificar, no, a retomar. No, claro. No, i és veritat com si el discurs no queda reflectit i les paraules són canviades... Pues ya tú eres otra, claro, es que tú te vas convirtiendo en otra, por eso yo dejé muy joven el cine también. Porque tus palabras se acaban convirtiendo en la modelo, con el perrito, con la pose, pero ¿me entiendes? O sea, pero yo no empecé por eso. De hecho, lo he explicado varias veces, yo no empecé haciendo cine erótico, yo me encontré con un cine que se fue transformando en cine erótico y me fui dando cuenta que de poco en poco ya no tenías lugar en otras películas, que ellos te iban como condicionando. Fueras buena o mala actriz, me decía Carlos Bempar, por ejemplo, en 2 orquídeas para un hombre solo, que se fascinó con la escena en la que voy de hombre como actriz. Dice, pero bueno, ¿quién te dirigió ahí? Nadie. Bueno, pero es que esto no se valoraba. Tú te lo currabas solita y luego a la siguiente película volvían a buscarte por el cuerpo. Entonces, claro, eso es lo que a mí en 5 años, 6, que fue lo que yo tardé en irme del cine, porque empecé muy joven, pero también me fui muy rápido, ¿no? Fue esto, o sea, no están usándome como para contar cosas que a mí me interesan, me están usando para contar lo que a ellos les da la gana, pues no, ¿no? Em sembla meravellós, estem aquí rascant temes fascinants. Alguna pregunta més? Va, que esteu preguntant coses que li estan donant aquí molta vidilla al col·loqui en qüestió. Hi ha un tema que em pregunto, mentre no hi ha cap altra petició de micròfon, que tinc la sensació que, a part d'aquesta reivindicació, hi ha coses molt personals, íntimes, biogràfiques de la teva vida, expliques maltractaments i expliques com ho paties, i hi ha un moment que parles, estàs aquí asseguda i parles d'aquella por que senties, que realment és moments de pell de gallina. No sé si hi ha hagut un moment en tota la construcció de la dramatúrgia, el text, amb la superposició de vídeos, de les fotos que tractàveu i amb la composició del text final, en què tu diguessis no, per aquí no, o això no ho vull tractar, o aquí em fa mal. Terapéutico. Bé.
Sí, vamos, o sea, ya en el momento que yo confío en Raquel y en Dani y en el equipo, porque realmente Carlota, todo el equipo, Lola, Pau, Mireia, Ana, con las luces, o sea, yo empiezo a sentir que estoy en un lugar donde no tengo nada que decir más que confiar, ¿sí? Y cuando yo veo que va tomando este giro, simplemente pienso, bueno, o sea, ¿por qué no hay que contar las cosas como son? ¿No? O sea, se pueden contar más cabaretadas, más music hall, más performadas, o se pueden contar como esa parte en la que sí rescatamos a muchas mujeres de todos los estratos sociales que nadie creería que han sido maltratadas en su casa, en su espacio íntimo. Y eso me interesó muchísimo cuando Raquel lo cuadró, ¿no? Digamos, o sea, se fue cuadrado en el guión, ¿no? Que sí son cosas que yo conté, pero ella dijo, pues esto es importante, ¿no? Sí es importante, no es denunciar, es atreverte a reconocer que seas lo fantástica que seas, tengas el nivel económico y social que tengas, el maltrato no pertenece a un estrato social, pertenece a una realidad. El maltrato es algo terrible que sucede en la sociedad de muchas maneras y una de ellas es en tu casa. Y eso tiene que ser contado para que haya otra gente que se atreva, porque realmente cuando lo estás atravesando, ese maltrato, no sabes dónde mirar, no sabes dónde ir, no sabes con quién hablar, te pasas bastante tiempo avergonzada contigo misma de cómo me muevo, qué hago, cómo se sale de aquí, ¿no? Y cuanto más lejos pudieras haber estado de ese maltrato, que era mi caso, niña mimada por el cine, o sea, sí había una forma de mimo y otra de maltrato, ¿no? Pero yo me sentía cuidada de alguna manera y de pronto te encuentras con una pareja en la que tú vas empezando a confiar y que ahí está tu destrucción real, o sea, que esta persona, o sea, es pánico, vivir en tu casa con pánico, pues no se lo deseo a nadie. Entonces me interesó mucho poder hacer esta terapia también y regalarle al mundo el poder quitarnos esta máscara. Si hay maltrato, lo hay. Sí? Esteu comentant alguna cosa? Endavant. No, tu. Esteu consensuant el que comentareu, i això ja és una cosa. No sigueu vergonyosos, prengueu la paraula. Però és que és algo que vas dir, bueno, que crec que et pertany. A veure, moment d'interacció. És el que té treballar quatre mans, a vegades. És estrany, no havia viscut mai un moment així en un col·loqui que diem, com ho diem, però digueu tu, però digo jo. Bueno, és que hi ha moltes etapes, no?, també del procés de com hem anat arribant a aquests llocs, vull dir que no ha sigut mai, no?, una cosa de pum, xim-pam-pum, no?, i això ho explicarem així, sinó que sempre ha sigut molt en diàleg, molt compartit, no?, i també intentant trobar molt en tota la peça aquests espais que dèiem, no?, i un important, que ara deia el Dani, és quan arribem a aquest moment, la decisió de que ella marxa de l'escenari, es situa entre el públic i mirem l'espai buit que canvia de color. Bueno, tota la peça i tota la proposta també és molt sensorial en diferents moments i amb diferents elements i llenguatges. I aquest moment ens semblava important que ella pogués estar entre el públic, acompanyada, d'alguna manera recolzada, i després també poguéssim tenir aquest espai on ja no només la veiem a ella, sinó que podem veure tots aquests reflexes que abans parlàvem en aquesta experiència. Sí, bueno, bàsicament és això i només ho complementaria perquè realment aquest moment, jo crec que, ara parlo per elles, però crec que tots els moments que han pogut ser de la seva biografia molt concreta i que puguin tenir alguna mica més compromès amb la seva intimitat i que podia explicar ella o no, han sigut producte d'un procés molt natural, molt generós per part de la Eva, i en aquest sentit ha fluït tal com ho hem anat trobant. Precisament aquesta decisió en un moment donat també succeeix perquè també passem per la hipòtesi que la Eva pugui explicar això i aquest text que inicia aquí a l'escena s'extengui probablement fins al final. En un moment es contempla aquesta hipòtesi i es desestima perquè ens estimem més aquest distanciament
perquè al final sí, hi ha un distanciament de tornar a les veus, o unes veus que de nou és on es solapen més, és on comencen a solapar-se més i per tant reverberen i es passen el testimoni més entre elles, i ella s'ho mira des de fora. Al final l'Eva és una persona que ara mateix fa anys que ha passat això, ho té molt processat, ho té molt treballat, és molt conscient d'on està ella en relació a això, i era interessant que no estigués dins aquí, exposada just en aquest moment, no? Sinó que sortís i s'ho pogués mirar des de fora, que al final és més just en el moment en el que també ella ara ho comparteix, no? amb tothom. Última ronda de preguntes, alguna petició més de micròfon per aquí. Jo volia comentar la coincidència aquest cap de setmana. De fet, en paral·lel aquest cap de setmana tenim, per exemple, el col·lectiu de la Cristina Morales, l'exposició de la Caldera, el Bailar con el Coño, Catalina, Bailar con el Coño com a concepte. Aquí davant al Mercat de les Flors tenim l'Eulàlia Berguedà i al bell mig del Maria Aurèlia Campanya a la sala posa Abrite el Coño. És a dir, aquesta referència explícita que segurament no s'ha fet mai i que encara a hores d'ara dius com. I tinc la sensació que aquest muntatge, sense dir-ho d'aquesta forma explícita, ho fa i ho fa molt. No sé si realment per vosaltres la reivindicació és aquesta, és ballar des d'aquesta intimitat, perquè és una mica de ball el que feu aquí amb la Mireia i totes dues, de dius, hem fet els 60 anys i estem reivindicant que la nostra creació té molt a veure, no sé si amb la sexualitat, no entrarem en aquest tema, però sí amb aquesta mena de reivindicar el cos de la dona, no només com a ser mirat o subjecte o objecte, sinó com a subjecte de desig i creatiu des d'aquest punt, no? No sé com ho viviu. Mireia va parlar? Mireia va parlar? Vale, bueno, yo le acompaño. Creo que lo interesante también que tratas de decir es que es el ser humano o la mujer a través de todas sus edades, ¿no? Y que nosotras no tenemos edad. O sea, realmente... ¿Cómo no tenemos edad? No tenemos edad porque si realmente tenemos la energía interna y la energía vivencial de la alegría de estar creando. Yo creo que la pregunta va por ahí, ¿no? Entonces... sí hay una edad física, pero no hay una edad en la que tú determinas ahora ya no se puede bailar, ahora yo ya no puedo hacer música. La sexualidad claro que cambia, pero bueno, para cada cual cambia diferente y hay una sensualidad por otras cosas. Y entonces el bailar, el irnos bailando y riendo es porque nosotros tenemos la complicidad tremenda de saber que la fiesta acaba de empezar. Y es por esto que nos vamos felices porque sabemos que en realidad esto solo acaba de empezar. Home, jo crec que el saxo és l'acompanyament més sensual que pot tenir aquest espectacle. És a dir, el saxo com a instrument ja té aquesta fama de sensualitat. Tot això ho estic dient perquè parli més la Mireia. Ho esteu veient, no? Està aquí com... Tampoc no m'agrada això de que el saxo hagi de ser sensual. Jo tampoc ho dic d'aquesta manera. És el que s'ha dit sempre, no? Té aquesta fama. Sí, s'ha dit, però jo no crec que tu pensaves en un vent per la sensualitat, no? És una voz. Sí. Ho dic més com una veu. És un instrument que és que treus el que portes a dins, no? Una miqueta com és el ballar, com els moure's, com escriure. És un mitjà, no? Però també és veritat que vibra i fa vibrar. Bueno, perquè és molt orgànic, però pot ser molt orgànic tot. Quan ho fas i t'entregues de veritat, és orgànic tot el que puguis fer, i si és de veritat, no? I una miqueta és buscar això, aquesta veritat tocant i fent. Y decir que además es mi instrumento preferido. Ah, veus? És el seu instrument perfecte. Què més volem? Igual s'ha fet ara l'instrument preferit arrel d'aquesta col·laboració. Clar, sabem moltes coses de tu, Eva. Potser queda més desdibuixat, diguéssim, el futur, no? És a dir, el salt al món de la performance, no? que havia de ser molt més performàtic, pel que heu explicat avui l'espectacle, i potser ho és menys. El món aquest de la performance, de la movida i tal, potser no us interessava tant com en el passat, o potser no teniu prou temps per explicar-ho tot. Bueno, o sigui, una mica la decisió, i també perquè es poden fer 85 obres amb l'Eva i la seva... Té tela i la seva trajectòria. Aleshores sí que ens semblava que era interessant acotar-ho al personatge d'Eva Liberten per poder parlar de totes aquestes coses que volíem parlar en aquest marc, no? Aquest personatge arriba fins a la movida, però d'alguna manera ahí és donde ya empieza a perderse ya con esta relación. De tota manera, sí que potser més que
que no hi sigui és que hem posat com el focus en una altra banda, no? Quan passem per la movida, jo crec. Hi ha més força en aquell moment del context històric, social, no? També després d'aquella eclosió, d'aquell bullici artístic, que és també la sida, les morts i tota diguéssim, el post de tot això. Jo crec que ens hem agafat més aquí, també era una qüestió també de com anava evolucionant l'espectacle, de com arribàvem allà en aquell moment on també havíem de parlar d'una memòria històrica també prou velada i prou oblidada, en paral·lel a tot aquell destape i a tot aquell nu, i aquest contrapunt, aquesta contradicció, és una mica en el que ens vam enfocar en aquesta part. Algun apunt més? Algun apunt final? Alguna última pregunta? Doncs l'última pregunta te la llenço jo, Eva. Ara que has provat el gust dels escenaris, aquest directe, aquest despullar-te sentimentalment amb complicitat absoluta, ¿tens ganas de repetir? Perquè jo t'he vist molt còmoda a l'escenari. Estoy muy cómoda. Pues sí, vamos a hacer el 2. Sí, no, claro, me encanta. Eso es una primicia, me encanta, ¿no? Pues si hay un nivel y hay cosas que contar, pues aquí estoy, ¿no? Evidentemente. Me encantaba ponerlo de muchas maneras y el escenario lo amo desde niña. Simplemente lo dejé porque lo que estaba contando no me interesaba. O sea, que no es que no esté cómoda, es que quiero seguir estando muy cómoda, contemos lo que contemos, si realmente son joyas para el escenario y joyas para compartir con artistas y con almas sensibles al arte, ¿no? Como son todos ustedes. Doncs noies, faig un noies així en plural, incloent-hi el Dani, gràcies per compartir aquesta mirada incisiva, lúcida sobre la mirada, la paraula, el cos de la dona reivindicat queda, i gràcies a vosaltres per quedar-vos al proper col·loqui postfunció. Clar, aquest és el primer col·loqui postfunció que fem de la temporada, gentilesa del Covid. De fet, això s'hauria de fer els divendres i ara es fa els diumenges a la tarda, també gentilesa del Covid, però en fi, que hem fet una última funció així com per acabar-ho d'embolicar tot amb una conversa final, que us agraeixo moltíssim a tots quatre. I el proper col·loqui ja serà el 17 de gener, serà el 2021 amb les 3 germanes, però això ja és una altra cosa. Gràcies, un aplaudiment per ells i per la feina feta.